Dosrius, província de Barcelona, comarca Maresme, població 5.652 habitants. Destacat, Dosrius ofereix al visitant passejos tranquils per gaudir de la natura i descobrir la bellesa del Montnegre corredor. Punt de referència dels excursionistes, aquesta vila ens regala també un interessant patrimoni arquitectònic que ens trasllada al passat, com el Santuari del Corredor, d'estil gòtic tardà, la cova sepulcral de la costa de Can Martorell, un sepulcre prehistòric de fa més de 4.000 anys, o el Pou de Glaç de Canyamars, una curiosa construcció cilíndrica, de gruixudes parets de pedra, enmig del bosc que entre els segles XVI i XVIII s'utilitzava per conservar els aliments. Imprescindible. Fer una passejada fins al Pou de Glaç. Visitar el Parc d'Aventura El Bosc Vertical. Festa Major, el cap de setmana més proper a l'1 de setembre.